4 motius pels quals pensem que Sant Francesc ha de ser la casa de l'hospitalitat, espai d'acompanyament i acollida per a les persones grans. Sant Francesc té una història de més de 600 anys d'hospitalitat i acollida, especialment per persones vulnerables. Sempre ha tingut vocació de servei a la comunitat i pensem que cal que continuï desenvolupant aquesta funció per la qual va ser creat i construït. Atenent a la seva vocació, des de Vilafranca en Comú, pensem que al segle XXI Sant Francesc és l'espai idoni per desenvolupar un nou model comunitari d'acompanyament a les persones grans. En segon lloc, i des del punt de vista arquitectònic, Sant Francesc ja està preparat, ja és un espai adequat per acollir activitats comunitàries a la planta baixa, el que nosaltres en diríem una casa de dia, i espais d'ús residencial a les plantes superiors. En tercer lloc, aquest model comunitari d'atenció i acompanyament a les persones grans pensem que seria ideal que estés emmarcat en un equipament d'ús comunitari. Actualment aquí s'hi desenvolupen activitats culturals i lúdiques, però també estaria bé que hi haguessin serveis més personals, com serveis de cura, una bugaderia i, per què no, un menjador comunitari. En quart lloc, volem que la nostra casa de l'hospitalitat sigui un espai generador de vida i, per tant, és essencial la seva ubicació aquí, al centre de la vila. És essencial que estigui aquí al centre perquè sigui fàcil entrar-hi i sortir-hi. Entrar-hi a passar el dia, a passar-hi una estona o senzillament a visitar els amics residents a les plantes de dalt. I també és important, és essencial la seva ubicació aquí perquè els residents ho tinguin fàcil per sortir i connectar-se amb la vida de la vila, per sortir a ramblejar, per anar a la plaça de la vila, per anar a Santa Maria sols o acompanyats, perquè continuïn estant arrelats a la vida comunitària de la seva vila. Per la seva història, però també i sobretot per la seva ubicació aquí, al centre de la vila, pensem que la versió moderna de Sant Francesc, la versió segle XXI, ha de ser un espai d'acollida i acompanyament a la ciutadania i especialment a les persones grans.